the dark, hardy house, dead by California, heaven surrounding now. No, va, els períodes menys, clar, sempre que comences una cosa nova, sempre, bueno, has d'acostumar una mica la gent a que vingui, t'has d'anar guanyant una mica la gent, la clientela, no?, per entendre'ns. I clar, bueno, des de mi personalment, el que m'ha costat una mica més, bueno, jo no havia treballat gaire mai en programari lliure, i clar, és una mica començar-ho a agafar tot, tornar a fer, bueno, en el fons veus després que és molt igual, però és una mica començar a treballar tot això, i després, clar, tenir la dolor de poder-ho explicar a la gent. Però una mica és això, i a poc anar consolidant el servei com una cosa més en el municipi, no? I clar, un altre problema també és, per exemple, amb gent, per exemple, gent que no el jovent, però gent més gran que a casa tenen el Windows i tot això, clar, quan els portes aquí com que és una mica diferent, a vegades se't perd una mica, però bueno, és això, anar-ho treballant i ja està, no? Tenim aquests, tenim el set del punt TIC que són en programari lliure, i després en tenim dos, que són, bueno, si no t'ho explico, si no, no. Venen d'una, si això ve de la Fundació Penteo, que havien vingut abans de tenir el TIC. És una fundació que va pels pobles i et posen uns ordinadors i amb un professor. I aquests són amb Windows normal. I tenim encara aquests dos que són de la fundació aquesta, que els vindran a buscar. Bueno, i aquests sí que són amb Windows. Clar, jo sabia, clar, per exemple, aquí hi havia els telecentres, sabia que hi havia llocs de connexió a internet, però clar, aquí hi havia una xarxa, aquí hi havia tot el que hi havia a darrere, i clar, tot això no ho coneixia. Coneixia això, els llocs d'accés a internet que podies anar-hi lliurement, no? Tot això sí que ho coneixia una mica. Home, sí, bueno, clar, jo tot més soc bastant nou treballant en el que és l'administració pública, i clar, ho veus, no?, que clar, el que veus com a ciutadà de peu és una cosa, i clar, el que hi ha darrere, clar, veus que hi ha molta més feina darrere, que clar, que molts de cop no veiem, i no la sabem explicar moltes vegades, eh? Bueno, sí, vaig fer, ara fa el mes d'octubre, novembre, vaig fer el curs d'acollida aquell que feu, i bé, que em va anar molt bé perquè, clar, vaig conèixer una mica altra gent d'altres llocs i això, i si alguna vegada que necessites alguna cosa, vull dir, truques a l'allò i envies un mail i tothom està molt disposat, vull dir, això, no hi ha problema. No sé, clar, jo veig que també hi ha molta gent que no hi participa gaire, no? Perquè és una mica el que faltaria, no? Perquè una xarxa, vull dir, no sé, jo ho veig, que és una cosa molt útil. O sigui, tant quan comences de nou, perquè, clar, vas trobant... Clar, és una cosa nova que tu no saps per on agafar-ho a vegades, saps? I, clar, és això que tu vas... Trobes recursos, trobes coses que són útils. I també, clar, per exemple, en joventut també tenim una xarxa i, clar, també és allò una mica per no caure... Si treballes tu sol, acabes caient moltes vegades en fer el mateix, saps? I, clar, veus que hi ha altres coses i pots anar-ho... Per això ho trobo molt útils. És l'únic que milloraria, això, poder. El local jove de Vilabreix, bueno, ve de l'àrea de joventut i bueno, es va crear l'any 2006, el març del 2006, i bueno, és un espai en principi adreçat en principi més a la població jove del municipi, i tenen, bueno, tenen una sèrie de recursos així d'oci, tipus la play, futbolín, billar, tot això. Després també fem cursos de formació, tipus anglès, repàs d'instituts, tot això. Després, bueno, també anem muntant altres activitats puntuals per dinamitzar una mica tota l'activitat juvenil. I després també el que és més important des d'aquí és que intentem que el jovent, bueno, creixin una mica amb tot això de participació, tot això en la societat, no? Hem creat dues comissions, una comissió jove que és per joves de 18 una mica més grans, i una altra que és la comissió PJ, que són els més petits, i a partir d'aquí, bueno, amb els més grans, per exemple, muntem un concert per la Festa Major, i amb els més petits anem fent activitats puntuals en diferents moments que en el poble es fan coses, no? Però no seria això, l'objectiu final seria això, dinamitzar l'activitat juvenil del municipi. El punt TIC, clar, el moment que va venir el punt TIC ens van plantejar una mica el que havíem de, com ho havíem d'encarar-ho, no? I en parlant amb la regidora i això, clar, van pensar, no sé si està correcte o no, van pensar, clar, per exemple, o sigui, una cosa seria la població més jove, que clar, que està bastant avasada, i amb aquests el que intentem és fer coses una mica més, bueno, més
de valor afegit, no? Saps? O sigui, tipus, treballar programes com el Gym, saps? Per exemple, la gent que va per internet que vam fer, coses així que tinguin una mica més d'atractiu, no? I amb la gent així més gran que no ha fet anar tant els ordinadors en general, doncs el que fem és més cursos de més informàtica més bàsica per anar, perquè agafin una mica tot, creem correus electrònics, coses així, no? És el que anem fent una mica. Sí, bueno, la gent que va per internet, bueno, la idea és, com que jo era monitor, això ho havíem fet alguna vegada, ja, home, quan jo era monitor ho havíem fet alguna vegada això, i això ho vam fer amb l'institut. Tenim un institut aquí al poble que ha començat ara fa 2 anys, i va ser una mica per treballar també una mica amb el jovent de l'institut. Vam pensar això de la gincana per internet, que el consistia era, aquest any treballar amb hàbits de salut a l'institut, i vam fer això de la gincana per internet, que era, ells anaven, bueno, rebien un mail, els que s'hi apuntaven, i anaven, bueno, vam preparar pues, diferents pàgines web, un vídeo al YouTube, hi havia, no sé si hi havia un fotolog, hi havia un parell de blogs, un blog hi havia, i això, i ells, bueno, era una gincana que havien d'anar passant per aquests puestos, també hi havia les nostres pàgines, perquè així de passo fan la visita, no? I anaven passant per diferents puestos, i bueno, anaven solucionant proves i els anaven enviant en els nostres correus electrònics, no? Bueno, fèiem això a Joventut de Vilaureig i Quart i Fornells, que són els que tenen joves en l'institut, i fèiem això. Bueno, una mica proposem tot, no? Perquè clar, això també com que és un... clar, aquí a Vilaureig és relativament petit, és un poble de 2.000 i escaig habitants, amb la qual cosa, clar, la relació que pots tenir tu amb la gent és molt, molt fluida, no? La majoria els proposem nosaltres aquí, però clar, quan ve la gent i et diu, m'agradaria fer tal cosa, doncs no, ho proposem i si hi ha prou gent ho tirem endavant, això no, cap problema, eh? Ja t'ho dic, és que la relació és molt, molt de tu, dels pobles en general. Sí, bueno, el projecte d'on ve de... o sigui, ve de l'àrea de promoció econòmica, que fan diversos projectes, bueno, fan adreçats a empreses, fan adreçats a joves que volen crear empreses, i també fan aquest el projecte Dona't, que és més encarat a totes les dones del municipi, que pels motius que siguin no han pogut estudiar o tenen una formació més bàsica, i els ofereixen una sèrie de cursos, en els quals van fer un d'informàtica aquí, que són això, per aquest tipus de població, no? Bueno, la convivència a vegades en un local de joves passa tot fàcil, només aquí que és relativament petit, perquè clar, per exemple tenim un futbolín, i clar, quan ens fan classe, pues, sí que et juguen a futbol i tot allò, i bueno, s'ha d'anar pactant a poc a poc, però bueno, vull dir que la convivència en general és bona, però a vegades costa una mica, no? No, i bueno, els cursos, tot això que dèiem, clar, amb jovent, com que el tema informàtic hi estan més avasats, doncs els dies molt més fàcil, no? Però vull dir que, bueno, cap problema, això. Surrounding out, I want a little girl to be on my end of winter times. Now I'm the south, sounds raining, the north sounds snow. Right down the turn, hand you ready. Ara, o sigui, de cara al TIC tenim pensat, o sigui, de cara al març-abril, amb l'àrea de promoció econòmica farem, també tornem a començar diferents cursos. Ho farem amb un format una mica diferent, perquè pues, a principi farem un professor que, bueno, s'ha d'acabar de mirar si som nosaltres o els de promoció econòmica, i farem que el professor hi serà unes hores i la gent ve lliurement aquelles hores. Això tenim pensat començar-ho de cara a març, abril. Això encara està una mica per definir. I després l'altre que tenim així en mig engegat, que no acaba d'arrencar, podem fer així com un... o sigui, com un banc de temps, val? Doncs dedicat amb informàtica. Tenim una cuina en el centre cultural, doncs la intenció seria canviar classes de cuina per classes d'informàtica, no? De gent que vulgui fer cuina en tenim bastanta, però classes d'informàtica costa més, no? Arrencar el jovent, que seria el... I també és una mica això que deies, també, clar, quan fas activitats que combines els dos tipus, clar, també afavoreixes molt la relació amb uns i altres, no? I una mica anava per aquí l'idea, a veure si podem arrencar-ho. Ah, no, experiència molt bona. Bueno, a mi m'agrada molt, passo molt bé, i més com que és això, el puntí, qualsevol lloc així, un local polivalent, com que hi entra molta gent, molta d'allò, clar, tens moltes possibilitats de parlar amb gent diferent, és un, bueno, àrees de convivència així molt maques, no? A mi és una feina que m'agrada molt.